Bon dia solejat de divendres, dia 15 de maig, Dia Internacional de la Família, Dia Mundial del Clima i Dia Internacional de l'Objecció de Consciència. El termòmetre ha marcat 13 graus de mínima entre les 4 i les 6. Ara, quan falten uns minuts per a les 9, marca 16 graus i està previst que avui arribi a 22 a partir de les 13 hores. La humitat relativa és del 77% i la pressió atmosfèrica de 1.004 hectopascals. Bufa vent de mestral, a uns 8 km per hora. A les 10 rolarà a gregal i a les 13 hores passarà a llevant amb una velocitat de 21 km. El sol eixit a les 6:48 es pondrà a les 21:09. L'índex de radiació ultravioleta està previst que arribi a 7 punts. La lluna està en quart minvant i en relació al dia solejat podria truncar-se sobre les 14 hores, entre les 14 i les 18, que hi ha previsió de tronades a un 80%. Quan són les 9 en punt del matí, un recordatori. En temps de pandèmia, ves en compte.